plantes que ja caien a la cintura. I va costar, les soles en tot el racó este, vaig treure conversa, i aquell home venia de camí i li va demanar l'hospitalitat. I el Caro, que no tenia una gran discussió, li va dir, sí, home, i tant. Mira, et convida, vine a la meva cova, et convida a dinar. Mataré un cabrit per tu i el faré a la cassola. I ja vam estar allà de conversa, carregaren les cabres, tornaren cap allà a la cova. Era el món antic. Aquell home que era un caminant de dia de lluny, explicant-li històries, donant-li notícies. Que arribaren a la cova i li va dir al Caro, que quedes a la porta sentat, descansat, que jo m'entre dins, mato el cabrit i el faré a la cassola. Ben guapo lui. Sí, sí. Diràs en quina web ho posa? Joves.info